Segle XXI. Una odissea a la Terra. Tot està per fer i tot serà possible a poc. Ens connectem a la xarxa de xarxes i4Tu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. i4Tu, ets aquí. i4Tu, estàs connectat en línia, estàs a internet, ok? Hola? Ho sento, no podem fer-ho tot bé. Podem cometre errors de comunicació. Comencem des de zero. Podrem fer-ho? Tot el d'ahir, tot el d'avui i tot el de demà gira al nostre món, a la nostra terra, a la nostra xarxa, al telèfon mòbil, a internet. Està aquí, al nostre costat, a la nostra vida, online, en connexió. Ara i aquí, tu i jo comencem sense presses, des de zero, aquest llarg camí junts, com tu vulguis. Anem a créixer a poc junts en aquesta nova era de la comunicació a la Terra de demà gràcies a l'experiència i coneixements de gent d'ahir amb els genis de la vida actual que ens ha tocat viure avui. El nostre escenari arreglat, el nostre plató a punt, tot preparat per a tu. Llums, càmera, acció, estem a l'aire. Llums, càmera, acció, estem a l'aire. Passen els minuts, les hores, els dies, els mesos i anys cada vegada més de pressa. Mira el dia que estem vivint ara. Avui fa més de 50 anys del 2001. Sí, més de mig segle. De l'Odissea en l'espai, grans pel·lícules d'ahir i espectaculars pel·lícules de la vida d'avui per pensar, reflexionar o gaudir per passar l'estona. Més de mig segle de l'arribada de l'home a la Lluna, a aquesta bonica Lluna. No hi havia en aquests temps internet, ni mòbils en línia, ni ordinadors com els d'última generació, però sí retransmissió en directe per televisió en prime time per veure tot el planeta, aquesta notícia espacial i molt espaial. I de l'espai, al fons del mar se sent el so d'un submarí groc amb més de 50 anys d'un famós grup musical que canvia el ritme de la vida. I avui seguim canviant els nostres sons musicals del nou món per explicar històries d'amor, de la vida o de grans celebracions, de festa i espectacles per a tothom. Tot el d'ahir, tot el d'avui i tot el de demà gira al nostre espai, a la nostra terra, a la nostra xarxa, al telèfon mòbil, a internet. Estem en el millor moment del temps. Comencem tu i jo, junts a l'inici d'una nova era. Ho sento a la Terra, ho veig a la Lluna. És el nostre millor moment per trobar solucions al futur del nostre món. Som aquí. Vivim aquí. No és fàcil fer el camí. Sobreviurem i trobarem solucions als problemes que puguin aparèixer. Ens posem en marxa. Ara comencem el nostre espectacle, a poc, sense presses, que no robin les nostres il·lusions, que no robin el nostre temps i puguem viure el nostre propi show.